En aquest videotutorial explicarem com realitzar l'entrega de les diverses activitats. Un cop estigueu dintre de la pàgina del curs, començaré el curs per la primera activitat, que és la presentació de l'alumne o alumna. Trobareu aquí en la part superior l'enllaç per realitzar aquesta activitat. Clicant sobre l'enllaç accedireu a la pàgina on teniu explicat aquesta presentació, en quins aspectes heu de fer esment. Si ens adrecem al final de la pàgina, localitzarem un botó que ens ha de conduir a l'edició del vostre missatge. Cliquem sobre el botó i a continuació se'ns haurà obert un editor on podrem escriure la nostra presentació. Ja tenim escrit el nostre missatge. Recordeu que podeu utilitzar els recursos que presenta l'editor. A continuació, clicant en el botó, es procedirà a enviar el missatge. Podem veure el nostre missatge al final de l'activitat. De la banda del professor, on estem ara, ell també té accés a la pàgina de presentacions dels alumnes. Clicarà sobre aquesta pàgina i al professor li apareix aquest enllaç que no tenen els alumnes. Si accedeix a la visualització de les trameses, en aquest cas té la relació d'alumnes del seu grup. Com pot comprovar, a l'alumne mostra ja li ha entregat el seu missatge de presentació. Aleshores, adreçant-se a la dreta, té l'espai per a qualificar. En aquest espai de qualificació, el professorat podrà veure el missatge de l'alumne i a continuació podrà escriure la seva resposta. Ja ha escrit la seva resposta, que per intentar diferenciar de l'alumne li pot donar cert format, com és la cursiva, i versió, en aquest cas color blau. D'aquesta manera queda diferenciada la resposta del professor. A continuació desarà els canvis i els mateixos li quedaran ja reflectits en quin moment s'ha produït aquesta avaluació. De la banda de l'alumne, on estem ara, si ell torna a la pàgina de presentació, on hi ha l'activitat, al final no tan sols tindrà la seva resposta, com podem veure, i que la pot, clicant en el botó, la pot modificar, sinó que pot comprovar la resposta que li ha tramès al professor. En cas de que necessités fer alguna aclaració, una altra disponibilitat que té l'alumne seria accedir a la missatgeria. Des de la missatgeria, en aquest cas clicaria en de missatge, s'adreçaria al professor i li enviaria un missatge li redactaria un missatge i li enviaria el missatge al professor. Pel que fa a l'activitat 1, la resposta ha de ser com a resultat la tramesa d'un fitxer. Clicarem sobre l'activitat 1, on teniu l'explicació del que cal fer, i veureu que al final hi ha el botó de navega que permetrà editar el vostre disc, on tindreu el fitxer degudament anomenat. Clicarem en aquest fitxer i l'enviarem al professor tutor. Com podeu veure, el màxim de la tramesa, en aquest cas, és de 500 Ks. Ja s'ha tramès el fitxer i ens quedarà reflectit amb un enllaç a aquest fitxer i la data on s'ha produït l'activitat. Des de la banda del professor, quan hagi de corregir l'activitat 1, s'adreçarà igual que l'alumne a l'enllaç corresponent a l'activitat 1, tindrà en aquest cas la visualització de les activitats que s'hagin tramès
i en aquest cas doncs, tindrà els alumnes corresponent al seu grup. Podem veure que hi ha l'enllaç al fitxer que ha enviat l'alumne i en el seu cas, doncs, accedint a qualificació, podrà redactar la resposta. A la vegada doncs, podrà recuperar, clicant el fitxer, podrà recuperar el mateix. Un cop redactada la resposta, el professor pot, en aquest cas, enviar un fitxer amb la resposta que hagi corregida sobre l'activitat de l'alumne. En aquest cas, selecciona la paraula de l'enllaç, clica aquí, navegarà, anirà en aquest cas a fitxers corregits i el que farà és localitzar el fitxer que ja ha corregit de l'alumne, penjarà aquest fitxer. Un cop ja tingui el fitxer recuperat, el seleccionarà i l'enviarà. D'aquesta manera doncs, ja desharà els canvis prèviament, qualificarà si el treball és correcte, la qualificació serà ja de 1, que significarà doncs, que ja és vàlid. Desharem els canvis i quedarà registrada ja aquesta correcció en la part del professor. A la vegada, comentar que el professor haurà rebut el missatge de l'alumne que abans hem pogut veure i li enviarà la resposta corresponent. Fins aquí esperem que hagi quedat més o menys clar la part del professor. Per la banda de l'alumne, recordar que si va descendint, aquí a la banda esquerra on diu tasques, l'alumne podrà veure fins ara el conjunt d'activitats que ha anat transmetent i si la qualificació és 1 de 1, en aquest cas significarà que ja és correcta. D'altra banda, pot accedir a la correcció concreta de l'activitat 1 que li ha fet el professor i al final de tot trobarà la resposta que li ha enviat i l'enllaç per recuperar el fitxer que li ha tramès el professor. Esperem que de la banda de l'alumne també hagi quedat clara la tramesa d'activitats.